És el moment de presentar una nova microsecció, el Desperta Formentera, una secció que farem amb el company i amic, company de ràdio de fa molts anys, Jordi Casellas. Bon dia, Jordi. Bon dia, Esteve. Com estàs? Com estem? Bé, bé, bé. Molt bé, molt bé. Aquí encantat un dia més de fer aquest microespai i intentar despertar a Formentera. Molt bé, doncs el que procurem fer en aquest espai és parlar d'algunes qüestions i fer-nos preguntes, qüestions que van ser actualitat en el seu moment o que potser són una mica més candents, però que en qualsevol cas doncs, podem parar un moment i reflexionar sobre algunes qüestions interessants. Abans, però, qualsevol secció té una sintonia. Presentem aquesta secció, doncs. Percepcions personals. El moment de la conversa. Jordi Casellas. I abans d'entrar en matèria, dir als nostres oients que el Jordi i jo fa 21 anys que estem col·laborant, o 23 anys fent càlculs exactes, fent programes de ràdio, i fa 27 anys que ens vam conèixer a la ràdio. Així doncs ja tenim un històric al darrere que fa doncs, que em vagis acompanyant en molts projectes, com per exemple aquest Desperta Formentera dels dilluns. Bé, una notícia que crida una mica l'atenció, que és que els cotxes híbrids endollables contaminen el triple del que diuen les homologacions. Un estudi de la Comissió Europea posava de manifest que, a la pràctica, els cotxes híbrids endollables contaminen molt més del que en teoria ho haurien de fer. Les dades de consum i d'emissions en condicions de circulació real tripliquen les que diuen les homologacions d'aquest tipus de vehicles, que es fan en laboratori, no pas en condicions reals de trànsit. Brussel·les apunta que els conductors n'estan fent un mal ús, que no carreguen la bateria elèctrica i només utilitzen el motor de combustió. Parlem en aquest cas dels vehicles híbrids. Però els experts en responsabilitzen les autoritats europees. Per a fer aquest estudi, Brussel·les va comparar les dades d'homologació d'aquests vehicles amb les reals, que pot obtenir gràcies a uns dispositius que ara incorporen els cotxes particulars. Fent-ho, va constatar que hi havia un gran decalatge entre unes dades i altres, i la Unió Europea ho va atribuir als patrons de càrrega i conducció d'aquests vehicles. Els especialistes, per la seva banda, creuen que és l'homologació la que està mal feta. Tot i que intenten simular la circulació real, les proves de laboratori són beneficioses per a tots els tipus de vehicles i donen dades de consum inferiors a les que es produeixen, en tots els casos. Però els híbrids endollables en surten molt més afavorits encara, perquè se'ls té molt més en compte la part elèctrica que la de la combustió. Això fa que donin dades irreals impossibles d'assolir en circulació real. Bé, aquí crec que hi ha molta cosa a parlar, però d'entrada és allò que jo penso, que la política moltes vegades no s'informa correctament de les coses. I si tu et guies per unes dades que potser no són del tot contrastables amb altres o que s'obtenen d'una forma aliena a la realitat, perquè una cosa és les dades en un banc de motor i l'altra és en unes condicions reals de circulació, doncs, clar, estem parlant d'enganyar-nos a nosaltres mateixos, fer trampes al solitari. Què en penses tu? Sí, no, ara resultarà que la culpa és nostra, que no sabem conduir els cotxes. Mira, això dels elèctrics i dels híbrids, ja cada vegada més es veu que això no anirà. O no anirà ara. O no anirà quan estava previst. Tot i que hi ha molta gent que els està fent servir. A veure, tema combustió, jo tampoc sóc enginyer, però conceptes bàsics, no? Motor elèctric, motor de combustió. Els híbrids el que fa és que el motor elèctric és carregat, aquestes bateries són carregades per l'energia del motor de combustió i el cotxe ho gestiona, aprofita les frenades, les acceleracions en si, val? I després els endollables, que aquesta càrrega es fa a través d'un endoll i la xarxa elèctrica, però al final, més o menys, el funcionament del motor és el mateix. Hi ha alguns que són capaços de circular X quilòmetres en elèctric fins que s'agota la bateria i a partir d'aquí entra el motor de combustió. No estem parlant d'un cotxe 100% elèctric. Aquest està clar que no emet gasos, és 100% elèctric. Després ja podríem parlar de quina contaminació té això a l'hora de reciclar bateries i tot això. Això ja és un altre tema. Però si parlem dels híbrids en circulació, si emeten més o menys gasos, jo crec que s'ha demostrat que ha baixat ha baixat el nivell de combustió. Però quan dic que això no anirà, em refereixo precisament en això, amb masses desavinences, no?, entre polítics, entre si això contamina més, això contamina menys, sobretot també la part elèctrica 100%, que jo considero que sempre, mira, faig un exercici molt simple. Agafem una ciutat de, no sé, 100.000 habitants, anem a posar, que ja en són uns quants, i fem que
tota la meitat de cotxes que estan estacionats a la nit al carrer estiguin endollats a la xarxa elèctrica. No hi ha xarxa elèctrica per aguantar això. No existeix. No és viable. Per tant, fins que tot això no canviï, que són megaestructures, vull dir, hem de posar, doncs, no sé, nous transformadors, el que sigui. Vull dir, no hi ha xarxa elèctrica ara per assumir aquesta electrificació que es planteja. No? Bé. Per tant, sembla que la híbrida sigui l'opció, sí que aquesta més assolible. Imagina't el cas de Formentera, que has de començar a posar moltes més instal·lacions elèctriques, plantes fotovoltaiques per captar electricitat, per generar-la, per captar la llum del sol i generar electricitat, que això vol dir que necessites espai, i aquí d'espai precisament no n'hi ha. És a dir, que és tot bastant complexa, i jo crec que també l'orografia de cada país, la temperatura mitjana durant tot l'any, etc etc, tot això afecta el comportament de les bateries, i per tant, no és tan senzill, no està ben resolt, i com deies tu també, fins i tot si anem als vehicles 100% elèctrics, com generes tu l'energia, com recicles les bateries, quina vida mitjana tenen, vull dir que hi ha moltes qüestions obertes que crec que encara no estan resoltes. No, totalment. I clar, s'havien posat unes dates ja de finalització del motor de combustió, dic, però para, però si no hi ha res. O sigui, tots hem vist notícies durant les vacances d'estacions de càrrega de vehicles elèctrics col·lapsades, de gent fent cua allà per carregar el cotxe. Per això, si a mi em preguntessis, escolta, t'has de comprar sí o sí un cotxe que no sigui 100% de combustió, home, diria, home, doncs mira, almenys que sigui híbrid, però vull dir que 100% elèctric no, perquè no hi ha xarxa, és molt més complicat. També et dirà que algú et dirà, bueno, escolta, és que jo tinc una casa on puc endollar el cotxe, el meu consum és 100% urbà, i aquí un elèctric m'encaixa perfectament. Val, doncs d'acord, t'ho compro si vols. Sí que la tecnologia híbrida sembla doncs això, no? que sigui la millor opció per combatre una 100% de combustió. Però compta també amb això, i tu també coneixeràs, que després el graciós del tema és que hi ha motors híbrids que tenen una part elèctrica, però després quan es connecta a la combustió és un motor de 300 cavalls de potència. Sí, això passa amb algunes marques, diguem, prohibitives a nivell de preu. Exacte. Que tenen 500 cavalls, aquells cotxes. Sí, ara això sí. Tenen l'ajuda. Exacte. Tenen l'etiqueta eco. Clar. Això també, com diuen, un gol per l'esquadra. També és això. Sí, no sabés de res, dius, no, si jo porto un híbrid, si portes un híbrid i després, quan es connecta el de combustió, ja has contaminat ja per dos o tres més cotxes, no, està clar. Bé, en fi, esperem que... Això és complicat, això és molt, molt complicat i queda molt de temps encara. No, esperem que el món polític estigui una mica a l'alçada a futur i que no faci aquests plantejaments, aquests brindis al sol, perquè és allò que dius, tu tens ganes de fer una cosa perquè queda bé, però al darrere hi ha d'haver alguna cosa que sigui sostenible, i mai millor dit, perquè si no ho és. Està clar. No, està clar. Per això que és allò, mira, és allò que sempre s'ha dit, comencem la casa per la teulada, i sembla que és el que estem fent aquí. Molt bé, doncs Jordi, ens veiem a la propera hora i tornarem a fer un espai de percepcions. Molt bé, fins ara.